Per una millor experiència, recorda, aquest canal es veu en vertical i millor amb auriculars. Hola, com anem? Parlem de sexe? Soc Lorena, de l'AC, i avui estic aquí per parlar sobre els lubricants. En concret, estic aquí per explicar per a què serveixen els lubricants. És a dir, tothom pot saber que el lubricant serveix per lubricar coses quan vols una mica de diversió extra. Però volia ampliar una miqueta aquesta informació explicant una mica més sobre els lubricants. Els lubricants, aquest és base aigua, que són els més friendly amb el cos i amb les mucoses del cos. I el lubricant el que fa és imitar la lubricació natural. I potser dius, home, amb saliva és suficient. Doncs no, la saliva té un efecte que resseca els genitals. És a dir, que si tu comences una penetració, per exemple, posant-te al penis saliva, és possible, molt probable, segurament, acabaràs amb ressequedat i no serà tan divertit. Mentre que amb el lubricant dura més. Aquest és base aigua i no et dura tant com un de base silicona, però és millor per la teva pell i és més compatible amb tot tipus de joguines i de preservatius. Per això va bé sempre tenir lubricant base aigua. No significa que l'hagis d'utilitzar sempre i no significa que perquè l'utilitzis et falti res. Simplement el pots utilitzar quan tinguis un dia que et faci falta, quan vulguis més diversió o dedicar-te més temps o quan vulguis. També hi ha d'olors, de sabors. Tot això ho anirem parlant en altres vídeos. Així que espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Recorda seguir-nos a les xarxes socials, donar-nos un like i compartir aquest vídeo. Adeu!